Quadern de Bitàcola. Benvinguts a un nou episodi de Quadern de Bitàcola, el vostre podcast de tecnologia en català. Avui, al capítol 54, obrim una pàgina dedicada a un àmbit que avança a una velocitat vertiginosa, el de la comunicació digital, els nous formats mediàtics i la creació de contingut en la nostra llengua. Però per parlar-ne, permeteu-me que abans saludi a l'equip de Quadern de Bitàcola. Sergi Fries, què tal? Si no entrem en detalls, bé. Vale. Bueno, comprem. David Martí, espero que estiguis millor que en Sergi. Jo estic prop de bé. Prop de bé? Sí. Molt de Girona, això. Esteve Ferrés, què tal? Bé, molt bé. Molt bé, això m'agrada, gràcies. Gràcies. Xavi Senyer, què tal? Molt i molt bé. Eva Olivares, qui us parla, i avui tornem a ser a l'Hort i avui tenim públic, o sigui que un aplaudiment pel públic. Com deia, avui seu a la nostra taula l'Albert Lloreta. Ell és realitzador audiovisual, productor, un dels cervells darrere de projectes com La Fera i un dels analistes més lúcids del panorama actual a l'hora d'entendre com internet i la tecnologia estan transformant la nostra cultura. Albert, és un plaer tenir-te avui al Quadern de Bitàcola. Què tal, com esteu? Molt bé. Jo a punt de ser gironí, o sigui, estic tan Ja content. estem molt orgullosos d'això. Sí, t'hem portat per això. Ho he dit jo abans que ho digués ningú, perquè em fa molta il·lusió. No, de fet, per la gent que no ho sàpiga, hem muntat el podcast perquè l'Albert vingués a viure a Girona. No, anem a venir igualment, però sí, està molt bé. Però Espero que m'accepteu. He de dir poc, però prop de bé, no? Coses així. No, jo soc de Badalona. Jo soc de Badalona. Ens has de donar un temps. D'acord. No, jo no tinc pressa. De fet, estàs assegut al costat d'un gironí d'adopció nascut al Poble Nou. Sí. Mira, doncs, Per tant, és pràcticament som quasi el veí. mateix, però amb una Sí. distància de... Ei, i a més, amb bons amics a Badalona. Clar, és el que tenim els de Badalona. Ens semblen molt els badalonins i els gironins. Ho sabeu, no? Lo de l'Ermessenda, ara no ve a cuento, però... Bueno, el comtat de l'Ermessenda era Badalona, Girona, i ara no recordo quin altre, no sé si era Osona o una cosa així. Però hi havia un triangle, en Badalona. Sí. Veus, és que jo hi noto una pulsió semblant. Es nota. Sí. Ara has de fer servir el POC i ficar la T al final de qualsevol paraula. I xíndria i tot això. I seure al començament de la Rambla i esperar gent i anar saludant. Exacte. Xarnera, has de dir xarnera en comptes de faldissa. Això es fa. Jo no ho he fet mai a la vida, No? de seure a la Rambla i Si esperar no pots gent que fer això vagi així de passant. zero, segur que estem, però puc intentar-ho, Bé, això és un podcast de tecnologia, encara que no ja ho sembli. Nosaltres estem avisats, és una tertúlia tecnològica, intentem portar-ho sempre cap a la tecnologia i sempre se'ns en va cap a altres temes, sigui la filosofia, Com sigui la la xarnera. cultura, sigui la xarnera, Preciós. coses diverses. Llavors, intentem reencaminar-ho com a creador i com a consumidor també de contingut. Com és el teu quadern de bitàcola personal? Sí, com em moc jo en aquest mundillo, vols dir? Doncs estic intentant sortir una mica de tots els ecosistemes de subscripció i fer una cosa que la dic en anglès perquè crec que és com se'n parla a l'internet almenys, que és fer-ho tot més local first. Llavors m'estic muntant el meu servidor a casa, estic com portant a tots els sistemes de notes i de recordatoris, aquesta mena d'aplicacions que es feia servir abans online, doncs les estic fent en un sistema que es diu Obsidian, que és en local primer i després en tot cas fora. Ara, així. Quan dius Obsidian, s'activa en Xavi. O sigui, Molt bé. si dius la Siri... Sento casa, saps? Bé, estic amb aquesta moguda ara. O sigui, bàsicament és... crec que portàvem molts anys comprant subscripcions de tonteries i vivint en una mena de vida digital en què la gent t'oferia coses que podies muntar-te tu a canvi de pagar mensualment i al final ja no sabies ni què pagaves i estic sortint d'això. Això és el primer que em ve al cap. Moltes altres coses, però jo crec que això és com el primer gest que em surt ara. És una cosa que està propagant-se. Jo també Sí. estic ara fent la meva versió europea de tot l'americà pel dia de deixar anar les marres. Que la primera feina ja és fer l'inventari de tot el que estàs pagant. Sí. Perquè a vegades et cobren coses que dius, buah, això ja ni me'n recordava que ho havia donat d'alta. Total. Sí, de fet, ara vaig a fer un spoiler, però en el proper programa parlarem d'open source també. O sigui, anem una mica cap aquí, Tu recordes quin va ser el teu primer contacte amb internet, amb el món digital? Me'n recordo exactament del primer cop que em vaig connectar a internet, que és amb mon pare assegut davant l'ordinador, amb mon pare al darrere, llegint una adreça crec que era el diari Avui, però no ho puc assegurar,
i era una adreça http i era la Mona Lisa del Louvre, o sigui, el JPEG de la Mona Lisa del Louvre. I me'n recordo de la Mona Lisa baixant línia a línia de píxels, molt a poc, i jo pensant que era màgia negra allò i que ens havien de venir de tenir per estar fent allò, tot i que després més gran ho penso, de totes les coses que podia haver carregat, la Mona Lisa és potser la imatge que havia vist més cops ja, no? O sigui, d'entrada hi ha una imatge molt gastada, però aquesta és la primera. I vaig pensar recentment i per això ho tinc tant al cap. Explica'ns una mica què fas tu ara, exactament, a nivell professional, per qui no et conegui, et pugui ubicar. Jo soc realitzador audiovisual, fa com 15 anys que em dedico al món del documental i del videoclip i tal, però jo crec que fa 5 o 6 anys que m'he enfocat més al món digital, tant a nivell de producció fent podcast i tal, com més en pensar una mica pensar sobre el món digital. Hi ha una cosa que diuen terrible, que és expert en internet, que és la cosa més semblant a dir que no saps de res, no? Perquè és terrible, doncs això és el que se'm diu a mi. Gairebé és com dir-te tertulià. És la forma moderna de dir tertulià a algú. Sí. Però bàsicament em dedico a això. Ara des de fa unes setmanes treballo també a Accent Obert, ajudant-los també a pensar en tots els projectes que es fan per la creació de continguts en català. I més enllà d'això, intento pensar una mica en tot aquest ecosistema que en diem internet i que cadascú s'imagina coses diferents, com el podem fer més interessant. Fa uns capítols, 2, si no m'equivoco, vam tenir aquí en Manel Vidal i vam estar parlant sobre la creació de contingut en català, no? Ha canviat moltíssim el panorama de la creació de contingut en català. Tu com ho veus? Bé, veig que des de la pandèmia cap aquí hi ha hagut un canvi molt gran, no? O sigui, va haver-hi jo crec que a mitjans del 2020, una cosa així, hi havia un gruix important de creadors, però en canvi no hi havia tampoc molta atenció ni de les administracions ni de les empreses, ni un mercat ni una indústria, i tampoc hi havia un gran públic, no? I en aquest impàs de 6 anys jo crec que ara mateix hi ha de tot. O sigui, ara mateix hi ha un ecosistema que és bastant madur, encara està en els anys inicials, si ho entenem com una indústria cultural, està creixent a un ritme que no és normal en una indústria molt madura, però diguéssim que ja tenim molt de públic, molts creadors i molts agents diversos interessats en aquest món. No? Jo crec que hem passat de la fase haver de donar explicacions per fer un català i com un rotllo una mica activista a que s'ha convertit en una forma bastant normal. O sigui, està molt normalitzat el català a la xarxa, jo crec, molt més que al carrer. I això és perquè hi hem posat molta atenció i diners i l'ecosistema ha reaccionat. Vosaltres en consumiu de contingut en català? Cada cop més. Cada cop més. Però pel motiu sobretot que explicava ara l'Albert, que ho ha dit molt bé, les coses comencen a tenir diguem, més sentit i comencen a ser més profitoses en tots els sentits quan es deixen de fer i de consumir per militància. Perdona, és que estava prenent nota, ho has preguntat si consumíem coses... Ah, sí, clar. Ara s'acaba de demostrar en vídeo, s'ha vist en directe que en Sergi no m'escolta. No, sí. Jo crec que t'has sentit perfectament, però la pregunta l'ha ofès. Sí, clar. No, perquè un dia teníem... Per descomptat. No, perquè un dia teníem... Només diré una cosa en anglès, of course. Of course. Amb la Mariola vam tenir una discussió en la qual parlàvem sobre si realment hi havia molt contingut en català o era que en un moment en què entres en un ecosistema de contingut en català estàs constantment envoltat de contingut en català i vivíem com en una mena d'oasi, no? Jo el que crec és que està fent molt bon contingut en català. Hi ha una gent que fa un quadern de bitàcola, si no l'heu vist mai... Sí, a mi me n'han parlat. Una cosa que vam fer amb la Fera, que era una mena d'associació que vam muntar com per justament quan hi havia creadors i no gaire ecosistema, impulsar una mica l'ecosistema, vam començar a fer un projecte amb Accent Obert, amb la gent que ara treballo, que es diu llista.cat, i que és una foto de quants creadors hi ha i com els hi va. Llavors, és a dir, per sort, a diferència d'altres indústries culturals, aquí tenim xifres exactes, i és bastant flipant. O sigui, hi ha uns 1.200 creadors actius en TikTok, YouTube, Instagram, val? Hauríem de mirar a veure si... Sí, hem de mirar si hi som, Albert? Jo crec que hi sou, S'ha de posar el dia som. En el seu moment, quan ho vaig mirar, no hi érem, però jo crec que no... O sigui, això com funciona? S'hi ha d'apuntar la gent? Si s'hi ha d'apuntar la gent, no hi som. O sigui, o... Algú ho ha fet. Si algú ho ha fet per nosaltres, Bons fent conductar, però administrativament...
Fem el que o podem. et troba la gent que està constantment monitoritzant o tu t'hi apuntes. De qualsevol de les dues maneres hi hauríeu d'entrar, si no hi sou, ara ho mirem després. I si no, ja ho arreglarem. Però... No sé si la càmera ho ha ensenyat, però l'Albert ha fet l'exercici d'intentar mirar-ho. I no, ens ha trobat. trobat. Perquè tinc aquí les xifres perquè crec que val la pena llegir-les. Són 1.200 projectes, és a dir, 1.200 comptes oberts en aquestes plataformes que fan continguts en català, als quals en el 2025 en van publicar 160.000 publicacions. Això poden ser posts, que això són uns 400 i pico al dia. O sigui, n'hi ha molt de contingut en català. Imagina't si n'hi ha molt de contingut en català que les CIA s'han començat a parlar català sense que ningú los ajudi. Cosa que està molt bé, perquè llavors ens dediquem a pagar diners a Netflix perquè faci coses en català i no les fa. El papa també ha començat a parlar en català sense que ningú l'ajudi. En canvi, el bisbe... De fet, té un bisbe aquí que li tradueix Antoni per Antonio, imagina't. De fet I l'home ha acabat parlant en català. Mira si és trempat. La d'ahir al revés, la de Meta al revés. Ella el sap i li diuen no, tu no el parlis, perquè tu li proves i ell et contesta en català i al moment ho esborra i et diu no sé parlar català. Fa riure perquè se li escapa. Sí. No, I a més, tu li poses en el prompt d'allà darrere, dius llenguatge natiu, català. Llavors comences tot el procés en anglès i li fas treballant i tal, i de cop i volta, algun moment, diu, saps què? Aquest concepte li direm en català. I si tu li poses la llista dels idiomes, la IA no només sap, perquè s'han generat aquests continguts i per tant les IAs han llegit aquests continguts i de manera natural han tret aquestes parts, sinó que a més, segons quin concepte, no sé per què, ho engeguen en el llenguatge natural que tu li has dit. I diu, aquest concepte li explicaré no amb això, sinó amb aquell llenguatge. Vosaltres creieu que el fet de que hem tingut aquest canvi tan gran de manera d'interactuar amb la intel·ligència artificial en què podem parlar d'una manera natural amb el català, pot tenir una repercussió en aquest sentit, també, a naturalitzar-lo en entorn internet? Sí, però jo crec que encara falta que tingui una idea més endreçada tant de la llengua com dels referents. És a dir, tinc la sensació que ara ha sigut una mica com la casualitat. Igual que quan TikTok va descobrir que els catalans volíem consumir continguts en català i llavors el recomanava i es va crear un mercat pràcticament de forma automàtica, perquè TikTok, sobretot, i després Instagram també, va començar a recomanar continguts en català, no? I amb la IA també ens ha passat el mateix. Per casualitat, doncs, ChatGPT al principi i Cloud i tal fan servir el català, però això s'hauria d'endreçar una mica. Hauríem de tenir un corpus perquè entengués bé què vol dir cultura catalana, hauríem d'explicar, hauria de tenir molt clar com s'escriu la llengua, perquè fa molts errors de les fonts que ha fet servir. Vull dir que sí, està molt bé, jo crec que anem molt bé, però sí, ara hi hauríem de posar una mica d'ordre, penso. En saps alguna cosa de l'Aina? Mira, anava a preguntar exactament el mateix. Sí, aquesta mena de projectes són els que han d'haver-hi. Però què en sabem? A part de que hagi recollit els àudios. Clar, no puc entrar perquè no és el meu... No sé exactament en què estan treballant, però estic segur que estaven fent aquell projecte, no?, de capturar veu i de text. Sí, la veu ja està capturada. Sí, la veu la tenien ja fa un temps, tenien diferents dialectes, tenien aranès, tenien... El Playground funcionava bastant regulero. Jo crec que ells havien centrat una mica més en no servir-ho a clients, sinó funcionar més tipus API, però és un projecte que ha quedat una mica... Sí que dona la sensació que és un projecte que es va vendre com amb uns certs focs artificials i aquella cosa de fer una mica de propaganda, de que estem fent coses amb la IA en algun moment en què aquest tema ja començava a preocupar i ens preocupava la llengua i com sempre, aquestes estructures i tal, i ara fa la sensació que està una mica parat, però potser és que va avançant en segon pla, en off, i no ho sabem. Jo el cas en concret no sé, però tant de bo. En realitat té una mica de sentit que potser en aquell moment tampoc estava extremadament clar el camí per fer això i potser ara es va clarificant com s'ha de fer i de quina manera, potser el terreny de joc va canviant cada 2x3, però potser està una mica més clar el camí ara, ho dic per ser ben pensat. I optimista. I l'altre és respecte a la part de la llengua, no?, que també s'ha fet un cacau, no?, perquè castellanismes i catalanisme i tot això. Les últimes notícies que havien dit que es havien comprat els fons de llibreries, no?, i que la gent està comprant llibres per digitalitzar-los, probablement tots aquesta nova font que vindrà d'un català que haurà estat corregit i que li haurà donat més cost, no? Probablement quan això entri a part de l'aprenentatge el nivell de català de la IA també pujarà, tot i que ara ja
ja és polit, ja no fa les castellanades o així, doncs encara farà un pas més quan aquesta part sigui part del corp. I vols dir que no, el nivell de català de la IA no pugi quan pugi el nostre nivell de català? Llavors, potser haurem d'esperar. Jo el que anava a dir, un temps. jo el que anava a dir és que el nivell de català de la IA ara mateix ja és bastant millor que el nivell de català mitjà del català mitjà del carrer. Jo també anava a dir això, de fet, a vegades també volem ser més papistes que el papa, no? Quan hi parlem, volem que ens parli el català de Pompeu Fabra, i dius, jo ja estic content en poder-m'hi entendre, i que ella m'entengui, i poder dialogar. Jo porto més de mig any bastant a tope amb la programació assistida amb intel·ligència artificial, el mal anomenat vibe coding, i no he programat ni una sola línia, no li he demanat que programi ni una sola línia amb algo que no sigui català. I si utilitzo un model que no em sap interpretar, em busco un altre. O sigui, li dono prioritat a poder interactuar en català abans de que em programi millor, per naturalitat. Jo treballo en català i els errors que comet no els comet pel fet de que parli en català. Però aprofitant que estem en aquest tema i que us tinc a vosaltres, us ho pregunto a tots plegats. El fet de que parlem en català i que l'ajudem a millorar en català, no estem ara... Primera, en quant a concepte de negoci, tornem una vegada més com quan internet a que ens donguin un producte defectuós per al qual paguem i que nosaltres som responsables de que no funcioni bé. Però no em quadra, perquè jo quan em compro un cotxe, el cotxe ha de frenar. I si atropello algú i és que és un fallo del freno, no és culpa meva, és culpa del que m'ha venut el cotxe. Bueno, ja estem comprant el segon producte defectuós, com internet, que ens diu, és que sou burros perquè no heu posat no sé què. No, però si em pago 200 euros d'internet cada mes i a sobre he de posar coses i si ho pateu tot és culpa meva, bueno, vale, va. Són productes mínims viables, que els fem entre tots. Sempre anem al mínim viable, sí senyor. Però el mínim viable ja val 200 euros al mes, saps? Home, no, però val 200 euros. Què pagues tu? Jo pago a Telefònica 200 euros al mes. Però això inclou el futbol, el bàsquet, el rugby... Jo a Telefònica li pago, i dic el nom de la companyia, pago 200 euros al mes, sigui del que sigui. I em donen un producte que després, si algun dia m'ho peten tot, resulta que és que jo sóc un avi que no sap fer les coses... Un avi que se'n va del micro. Torna cap al micro. No ha posat les mesures. I ara anem una altra vegada a lo mateix. No, però... És a dir, per un cantó, hem de millorar-lo fent uns bons proms, hem de parlar en català perquè tal... Hosti, que treballin i que ho facin bé, no, aquesta gent? Bueno, però... Vale. Això una. No, una pregunta, Esteve. És una reflexió. És que al final no era una pregunta. Al final no era una pregunta, era una proclama. Farem un tall d'això i ho enviarem a les plataformes. Perfecte. La segona és... No ens estem equivocant tots pensant que fins i tot pot ser un model de negoci aprendre a saber fer bons prompts i poder el que tindríem que anar als instituts a tornar a ensenyar el que era sujeto, verbo i predicado? En català, per això, En català. És que a mi m'ho van ensenyar. A mi, per desgràcia... Ara he sigut dolent. Per desgràcia meva m'ho van ensenyar així. Ara ja pots contestar. Ara sí que hi havia una pregunta. Ara sí estaria bé que contestessis. Tornant a la part... No, t'ignorarà. No. El punt és, hi ha un ecosistema que ha de viure en català a l'espai que sigui. L'altra cosa és la qualitat del que ja trobis en aquest sistema. Vull dir, si hi ha qualitat, la gent s'acostarà per absorbir aquella qualitat. Si la qualitat que hi ha allà són uns talls de TikTok de misèria, la gent no hi anirà. Si aquells TikToks estan plens de força i amb propostes noves, la gent hi anirà d'on te sigui. No? I a veure, tornem a ser una llengua romànica procedent del llatí i la gent quan vol entendre ho entén i es transmet molt més fàcil. L'altra part és que, clar, no sé com manegaran les IAs aquestes coses perquè suposo que en el temps s'aprendran, no? com els models que dius que parlin, no? I per tant podràs demanar un català més florit, un català més directe i inclús podràs anar en un moment i dir vull parlar com un català del segle XVIII perquè si el fons d'armari li dona tot aquest coneixement també arribarà i podràs fer un TikTok amb un toc, no? De com parlaria en Gaudí
sobre la proposta, no? I podries fer-li un personatge virtual contestant com Gaudí, Antonio Gaudí, l'Antonio Gaudí s'expressaria respecte a cert moment, i podries fer un TikTok d'un bessó digital parlant del segle XIX o el segle XVIII. Però això a mi em sona a que ja es pot fer. Sí, jo crec que sí. El que passa que potser en la oralitat sí que és el català encara no ha arribat a nivells d'aquests tants registres. O sigui, les IAs quan parlen no hem aconseguit encara que hi hagi com tots aquests registres que sí que veus en els doblatges automàtics en anglès, per exemple, de YouTube, no? Que tu veus que s'adapta molt a la llengua. Per començar, YouTube no ofereix el doblatge automàtic en català, per tant, estem en aquest punt que no ho podem fer, però jo crec que poder, si passés, encara ens faltaria una mica de riquesa lingüística i tal, però bueno, estem filant molt prim. Jo estic d'acord que la cosa ha anat molt bé i molt ràpid i és molt interessant que existeixi com a complement, no? Diguéssim. No, i el fet de la presència, el fet de que la gent hagi posat o sigui, aquest món digital des del començament, Wikipedia, no? Un de les primeres llenguatges fora que sense estat. Cada vegada que ha hagut aquestes parts, la comunitat hi ha participat i per això aquest entorn digital ens sembla normal que hi sigui, però no és tan normal, vull dir, perquè la comunitat ha actuat i ha sobreactuat i s'ha trobat un punt de llibertat i d'expressió que no ha trobat en uns altres moments. I això està molt bé, internet. El nostre estàndard digital en català és molt alt, precisament gràcies a gent com Accent Obert, abans Fundació.cat. El .cat és el primer domini que no va lligat a un país, sinó que va lligat a una comunitat cultural. I totes les traduccions d'idioma, els diccionaris, la presència de traduccions, de totes aquestes coses, s'ha fet molt activisme i això ha creat aquest font de que realment pots construir sobre això. Jo no sé com ho veieu vosaltres, però així com amb l'internet hi havia molt camp per córrer i des de la societat civil catalana es van fer molts projectes, o amb el tema dels creadors de contingut també hi ha hagut moltes vies des de diverses administracions i societat civil impulsar això. Amb la IA em fa la sensació que en general anem una mica més perduts de quin és l'encàrrec. És a dir, de què hem de fer exactament i de quina manera i com podem anar a parlar amb aquestes grans empreses a fer què exactament. Jo anava a posar l'exemple, i que lliga molt amb això que dius ara, que és que en la primera internet, i faig servir aquesta expressió expressament perquè sé que tu ets un teòric d'això, després te'n preguntarem, era tot com més senzill. Jo recordo fa, no sé, podeu fer 15 o 16 anys ben bons, no? Participant activament a traduir Twitter. No? Suposo que tots els que estem aquí poc o molt ho devien fer en algun moment i et senties com, ostres, que guai, estic col·laborant a que una plataforma que fa pinta que ho petarà molt fort parli català, no? I ho feies encantat de la vida, dedicaves unes bones ratos al cap del dia a traduir, no? I et senties partícip d'una cosa. Clar, eren unes regles com més clares, no? Aquí està Twitter, tradueix-lo, no? Clar, ara és diferent, va molt ràpid i no està escrit, que crec que és el gran tema, però sí que és veritat el que deia ara l'Eva, que els estàndards del català a internet acostumen a ser sempre superiors als que ens toquen, diguem, perquè malgrat no ens agradi, i a mi tampoc sóc el primer que no m'agrada, que tot això estigui en mans de grans multinacionals i de grans empreses, americanes quasi totes, etc, com a mínim no ens tenen el peu posat a sobre a nivell polític com aquí estem acostumats a que ens passi, no? Aquí a la que aixeques el dit, no, això no es pot fer, pam, no, pam, càstig. Llavors, al final és un tema d'oferta i demanda, i que l'algoritme d'Instagram, de TikTok o d'on sigui, detecti que tu parles català, que consumeixes català i que t'ensenyi aquests 1.200 creadors que hi ha en català, doncs jo crec que des d'aquest punt de vista està molt bé. Jo des d'aquest punt de vista soc optimista. Sí. És com que creix orgànicament, és sense que hi hagi una mena de frontera o un presó política. I no hi ha sostre. Clar, no hi ha un sostre polític que ens refreni. No, és que aquí ja t'han dit que això es pot fer i això no. Sí. Ostres, i a més el camp cada vegada el van fent més petit. A internet no és això també passarà perquè és un moment de naixement en què encara no saps com controlar tot això. Vull dir, ara la part principal de tota la gent d'IA és donar-li el corpus de coneixement. I com que aquest corpus de coneixement era el més important, s'ha begut de qualsevol font que tinguessis digitalitzada, ha intervingut aquí. Què passa? Que no ha hagut cribatge en el primer moment. Tot el que tenien ho hem posat allà dintre i com que hi ha un percentatge del 5 o el 6% de contingut en català, doncs ha après català perquè ha llegit el català. Si algú hagués capçat aquest coneixement no podria parlar català.
no? I això també passarà en el futur. En algun futur, quan aquesta part de trobar el millor model, que tingui el millor corpus de coneixement, ja apareixerà algú que farà i aplicarà una IA per sesgar aquesta base de coneixement i fer unes IAs que no parlin català o que no parlin una altra cosa, no? Perquè sesgaran el coneixement. Ara no és una cosa d'allò, i per tant passarà com la internet que era oberta i tot això, i també hi ha hagut intents de sesgar-la. I això també passarà. Sempre això passarà. Perquè des del punt de vista de que és un tema molt important i que genera poder i domini i tal, sempre hi haurà qui l'intentarà controlar, això està clar. Jo crec que per això potser el punt de mira d'ara nostre també hauria de ser protegir-nos legislativament per una banda i potser també controlar aquests corpus, nosaltres tenir-los ben preparats, facilitar-ho molt perquè els models de llenguatge, els que siguin, i tinguin un accés ràpid i ben documentat, és a dir, aquestes petites coses que fan que puguem que sigui tot molt més fàcil, no? Que vingui algú i digui, hosti, aquesta gent són molt endreçadets i ens ho han deixat molt ben preparat tot perquè ho puguem fer servir. Jo crec que podem fer això. I a nivell legal també protegir una mica això, no? Que des d'Europa almenys hi hagi una mica de feina per la diversitat, és a dir, que s'incorpori dins de les lleis d'IA aquesta sensibilitat per la diversitat cultural i lingüística. Això hauríem de poder-ho legislar. Amb l'internet, per la seva forma orgànica, no calia, però amb la IA, que està tan concentrada en unes empreses concretes, crec que potser sí que val la pena. Tenim una IA a Europa, no? Que és Mistral, francesa. En vam parlar a l'últim programa. Rebrà molts diners de l'estat francès, de tothom. Hem d'esperar, no? Que almenys el Servei de Biblioteques de Catalunya, tot el que tinguem que podem digitalitzar, no? Acabi anant a parar en els models oberts de Mistral, perquè l'altra part que té Mistral és que els codis dels models són oberts i disponibles. Tu els pots córrer localment, tret d'un parell o de 3 de models que són el corpus d'empresa i part del que l'estat francès negociarà pels seus departaments de defensa i totes les altres coses que allà estarà i rebrà diners. Però sí que seria un objectiu europeu que Mistral tingués tot el coneixement del que tinguéssim digitalitat a Catalunya, més tot el que hi hagi els continguts i tot això, que formés part del corpus de coneixement de Mistral i mantenir aquest percentatge de coneixement perquè Mistral, que serà en el futur la base sobre la que serà la IA europea, tingui aquest percentatge salvaguardat en tot el que hi hagin consolidat a la seva base de coneixement. Si depèn dels francesos, però anava a dir, justament, no ho tenim gaire com que depèn dels francesos, nosaltres ens protegeix la llei. És a dir, que si operes a Catalunya, la llei protegeixi que això passarà també. Aquesta idea que deies de que s'escapçaran els models i escaparà això, doncs que això no pugui passar per llei. I siguin francesos, nord-americans o alemanys o espanyols, tal li fot, que aquesta diversitat estigui com a mínim protegida per lleis. La sobrelegislació europea no sé si ens ajudarà gaire a que es pugui crear tecnologia aquí i competir amb la de fora, perquè vull dir, aquesta setmana ha sortit una notícia bastant bomba, no? Que Anthropic ha tret el nou model, el Fable, no? Que ve a ser el mitos una mica capat, i el primer que ha fet Europa ja ficar en dubte el que aquí es podrà fer. I una altra notícia diferent, també relacionat amb la legislació europea, és Apple ja va treure la Siri intel·ligent i no l'han tret però l'han anunciat, i a Europa ja han dit que ni parlar-ne de tenir això als iPhones europeus si no donen l'opció de ficar-hi qualsevol IA del món. Clar, és que ja sempre estan igual a Europa. Però no és només això d'Europa, però és que també és la gent. Vull dir, per exemple, jo treballo a l'Institut de Microelectrònica al CSIC. El CSIC com ha donat IA a tot el CSIC? Ha comprat llicències de Microsoft 365 per tots els membres del CSIC, que té el copilot com a IA. A veure, una institució estatal, no? Amb el panorama que hi ha ara de sostenibilitat, amb les tensions que hi ha als Estats Units. No tenim cap més opció
que comprar llicències de copilot. Quan anat a lo fàcil. Ha anat a fer lo fàcil que fa sempre l'administració, igual que quan una empresa vol comprar un CRM, compra el Salesforce, que és el més car i no es fa servir perquè... I ara l'altra part que fem nosaltres. Vull dir, nosaltres agafem una eina senzilla i ens connectem a ChatGPT. No? I així és. Però no ens connectem a IA perquè ja donem per suposat que la IA europea diuen la propaganda que és pitjor que les altres IAs. Val? Sí, clar, què passa? Quan tu entres a dintre i les fas treballar, perquè porto unes quantes setmanes aquí remengat, no ho fa tan malament. No fa tan malament el què, Mistral? Mistral no fa tan malament. I l'organització que hi ha dintre de Mistral, la manera d'organitzar les idees i tot això, està ben organitzat, és més europeu, és més en el nivell de que quan França feia els llenguatges de programació que han donat tota la part de fabricació de xips. Xips es fa amb VHDL i es fa i ve d'ADA, no? Que són dels millors llenguatges de programació que hi ha. I quan tu mires tot allò com està organitzat, dius, aquí hi ha algú que ha pensat més enllà de 4 tios que treuen pantalles i que tenen un munt de propaganda de dir, veniu aquí i us reclamem i cremem diners fins que us tenim a tots d'allò. Mistral no ha pogut fer veniu tots i cremem aquí tots els milions i totes les envídies que tenim i tot això. No té aquesta potència de cremar i adherir-nos. Però esclar, quan nosaltres ens adherim a la part fosca, doncs ens adherim a la part fosca. Vull dir, si nosaltres no som capaços d'entrar i ajudar a fer el codi, no?, d'aquesta part oberta europea, doncs ja està, i estem a juny del 2026 i si no tenim clar de que ens hi hem de posar i que aquest codi obert l'hem de fer entre nosaltres remengats, doncs no sé què fem. Jo almenys la confiança la tinc per la part oberta però no per la part europea, i amb això entenc una mica el que tu deies de la manera de legislar europea que tu et tira enrere, jo ho puc comprendre, però crec que, perquè per exemple tota la legislació contra xarxes socials a menors de 16 anys, a mi em sembla que entenc d'on ve la preocupació, però crec que està molt mal plantejat el problema i genera molts altres problemes afegits, però en el fons una legislació europea sobre la sobirania digital i que pensi en codi obert sí que hauria de ser el camí, no? No tant pel fet de European First o el que li vulguis dir, sinó perquè, a veure, ja n'hem après dels 30 anys d'internet, de que aquí hi ha una sèrie de coses que si no les protegeix una mica se'n van a la merda, no? Parlant clar. Però, per exemple, aquest anàlisi que comença ara i que més o menys la gent que està en el gremi hauria d'entendre és l'estat alemany diu, deixarem tot Windows, passarem a Linux. Quina distribució de Linux? Una distribució basada en una empresa americana. No? Quina fan? Agafen la de Ubuntu, no? I així, quan dius, d'acord, que és la més còmoda així, però culleres, tens una versió pròpiament alemana pràcticament que és OpenSUSE i SUSE, no? I dius, doncs si has de cremar diners, per què has de cremar diners enviant-los en aquesta part? Doncs injecta'ls directament en vena a OpenSUSE i a SUSE, que ha sobreviscut moltíssimes penes, però continua sent-hi. Per tant, hi ha una part del que deies ara, Esteve, això, de posar-nos a cremar diners. Aquí no ens acabem de creure que tenim llocs on també poder-ho fer i donar-los impuls. Això és una cosa que els americans han sabut fer sempre molt bé i aquí no. Quan una cosa petita li han posat i multipliquen per 10 en aquestes startups, és això. I aquí, que tornem a estar en un moment de discurs, no? de transformació clara, no? Perquè això ja és una onada que està arribant a tot arreu, la comunitat hauria de ser crítica quan s'estan prenent decisions que no estan alineades amb el problema de base, no? I aquest problema de base que diu la legislació pels menors de 16 anys. Ho vam comentar aquí en una... Sí, vam dedicar un programa. De fet, hi ha un programa on parlem d'aquest tema i coincidim bastant en la teva opinió de que prohibir no és la solució, sinó educar. Aquesta part, l'anonimat, la xarxa, l'assegurar el compartir comú, del coneixement comú i la democratització d'aquest accés.
totes aquestes coses estan a base d'unes decisions que en aquests moments no es fan, no? I que corren de manera molt més simple i que ningú se sent assenyalat quan i aquest punt de que la comunitat s'assenyali, no? És una cosa que crec que últimament sento notar, no? Que la gent ho està necessitant, no? Que la societat torna a voler tenir algun mecanisme d'assenyalament de decisions que no estan correctes. Hi havia el Cory Doctorow, que és el que es va inventar el concepte de la merdificació, que deia que el Donald Trump ha sigut una benedicció per activar una mica els poders europeus de dir, hosti, tot aquest ecosistema digital que tenim privatitzat i nord-americà és un problema de seguretat per a Europa. Llavors, ni que sigui per la seguretat dels europeus, pensar en fer en construir un model europeu i de codi obert propi, crec que és ni que sigui des de la perspectiva de la seguretat, trobo que és interessant que ens hi estiguem apropant. Jo crec que ens hi estem apropant, el que passa que no sé els tempos d'això, perquè com deies tu abans, l'europeu sempre piano. És lent per definició. Tu de fet, Albert, ara parlaves has dit ara dels 30 anys d'internet, no? Sí. Que està aviat dit, Bueno, jo dic 30 perquè calculo des del 95 del boom, que si agafes l'internet és molt anterior, però del boom comercial. Exacte, em sembla que és en Genís Roca sempre explica que el primer espanyol, diguem, que es va poder connectar a internet públicament va ser l'any 94, per tant és això, 94-95, estem parlant de 30 anys o inclús una mica més. Abans dèiem que se t'assenyalava com un dels experts en això d'internet, no? Que és com dir tertulià, no? Sí, és terrible. Tu de fet tens recomanem a la gent que es connecti al teu Instagram, no sé si és el canal que fa servir més habitualment, De xarxes? Sí. No, jo diria que on dedico més energia i temps és a Reddit i a Blue Sky, però a Instagram hi pujo aquests vídeos. I puges aquests vídeos més curts. Sí. De fet, jo anava a mencionar un parell de reels que tens a Instagram de fa relativament pocs mesos, que ho han patat molt fort, estem parlant de centenars de milers de visualitzacions. Tu fas cara com de sorprès. No, faig cara d'aquesta ironia, que és criticant l'ecosistema de la viralitat, de cop es fan una mica virals. Exacte. Que és una paradoxa que hi podem caure molts, no? Però, i tu de fet ho expliques en un d'aquests vídeos. Tu tens dos vídeos i dos teories, no? Una, el que ho ha patat més, el que té més audiència, és un que es deia Un estrany atac al cel, vale? I l'altra és la teoria dels 3 internets, que allò per passos expliques les 3. No sé si ens pots fer 5 cèntims de tot això. De les dues, sí. Jo crec que poder la interessant és la dels 3 internets, que porta aquesta idea de la hipernormalitat, que és el vídeo de l'atac estranya. Bàsicament agafava aquests 30 anys, perquè tinc la sensació que sempre anem com amb la inèrcia virant endavant, però sense mirar gaire enrere i sense acabar d'entendre on som, i vaig dir, vale, si agafes aquests 30 anys d'internet, la gent sempre diu l'1.0 i el 2.0, però a mi em feia la sensació que hi havia 3 fases. La primera, dels primers anys de l'internet, en què hi ha molt aquesta cosa de fes-t'ho tu mateix i que estem tots una mica com perduts investigant com fer pàgines web, els fòrums, jo era molt petit, però ja recordo els primers fòrums dels meus interessos, aquesta mena de primers entramats on tothom és bastant anònim, no? Que hi ha aquest ecosistema que es crea al voltant del concepte de l'enllaç del Tim Berners-Lee, de l'hipertext, que és el que configura aquell nou espai. I això jo proposo en aquesta teoria que es trenca a partir del segon internet, que és l'internet de la xarxa social, que el que diu és, per comptes d'aquest sistema tan dispers de vida digital, l'endrecem, i el que et proposem és una còpia de la teva vida real a xarxes. Llavors, Facebook, evidentment, i després Instagram i la resta de xarxes, el que t'ofereixen és aquí tens amics, tens seguidors, tens una mica el que seria una Second Life, us en recordeu del Second Life? Pues el Second Life, però en format digital. Jo hi feia de DJ. Hòstia, doncs la proposta era aquesta, no? I com que el punt de venda de tot això que era una cosa social, es van inventar el rotllo de la interacció, que és el m'agrada. L'espai central era l'enllaç al primer internet, en el segon internet és el botó de m'agrada, la interacció, que és el que quantifica i ens fa a tots, ens posa un valor de mercat a tots,
que això potser qui ho va fer, crec que l'inventor del concepte del botó de m'agrada després se n'empenedia. Sí, igual que el de l'Scroll Infinit, igual que el de també l'Scroll ha Infinit, demanat tots perdó a la aquests estan en humanitat. plan, el que he fet, no? Què he fet? La pólvora. Sí, sí. Però en el fons va funcionar perquè, diguéssim, que va saber traduir en números unes sensacions que ja existien abans de les interaccions socials. I això és el segon internet, que jo el que proposo és que també l'hem superat, que estem en una tercera fase, on sobre aquestes plataformes socials a les quals hem dedicat molta energia i molt temps i estan per definició tancades i no, és a dir, no en pots sortir lliurement amb tot el teu bagatge, per tant estàs una mica presoner allà. El que ha començat a passar en aquesta tercera fase és que el centre de gravetat ja no és ni la teva interacció sinó l'algoritme de recomanació, és a dir, el consum automàtic i aquesta relació que ja no és que tinguis tu una relació social digital amb altres persones, sinó tens una relació social digital amb el teu algoritme que bàsicament et fa viure cada vegada una mica més sol a internet, per comptes de social, no? I això encaixa amb aquesta sensació de l'altre vídeo, que és el de la hipernormalitat, o aquesta idea de l'atac estrany al cel, que és l'estranyesa, que tothom està com amb un gran malestar en aquest tercer internet, no? Tothom està com, hòstia, què ha passat? Com si una ressaca, no? Et despertes de ressaca, per què collons, què foto aquí i per què no puc sortir? I la idea aquesta de la hipernormalitat ve d'un historiador rus, que es deia Kurtchek, no me'n recordo exactament, que bàsicament ell deia que hi havia una sensació en l'ambient del final de la Unió Soviètica en què estava a punt de caure el règim, però ningú sabia que hi havia com una crisi d'imaginació i ningú sabia què carai havia de fer, llavors tothom feia veure que no passava res. Llavors, cada vegada tot s'anava demacrant i fent més malbé, però ningú feia... Tothom actuava com si aquí estiguem tots, com si tot fos el més normal del món, no? I jo crec que aquesta és la fase d'ara, que també s'està començant a trencar. És a dir, tinc la sensació... Dura molt poc tot, eh? Tot molt... Quan dius ara ja ho he entès, no, però en ve un altre. Però potser estem d'acord, és a dir, la gent està una mica farta i comença a haver-hi com moviments col·lectius que diuen ja n'hi ha prou de Spotify, gent que diu que se'n va de Twitter, a Europa comencen a sorgir projectes open source per no sé què, hi ha com un run-run de que dius, bueno, no es pot sortir d'aquí, jo he trobat una sortideta, no? És a dir, crec que estem apropant-nos com a una quarta fase, que no sé com serà jo, però jo tinc la sensació que hi haurà molt més d'això el que deia quan hem arribat, de consum amb local first, amb una cosa més de consciència, sobirania digital, de saber quins són els teus drets, d'anar una mica més en marxa, però això perquè sóc optimista jo. Podria ser tot molt pitjor. Però això també és com una processió, no? Que ha hagut amb els ordinadors. No? Primer hi havia un primer ordinador, després havies fet un gran centre de control de dades, no? I que era l'únic que podia pagar aquell ordinador. Després vàrem fer i vàrem moure-ho en el teu portàtil i tu tenies la teva cosa, després ara hem posat tot en el núvol, ara ens diuen que han de fer-ho tot amb les fondris d'IA, no? I per tant necessitaràs una mini central atòmica per poder alimentar la megafactoria d'IA i tot això. I què passa? Que la gent dirà, el dia que algú vagi a la megafactoria d'IA i canvi l'interruptor i digui aquí no entres, no hi serà. Val? I llavors què passarà? Quan tothom vegi, no? Que l'Estat o l'empresa o qui sigui, no? Ja no et faràs prou en l'ordinador que tens a casa, no? Perquè les teves fotos ja no les tens en l'ordinador de casa, ja no tens res allà i per tant no tens història, no tens res, tot depèn d'allò. Els teus diners estan a la targeta de crèdit, el dia que et tanquin allò no tindràs ni un cèntim, no podràs moure res, no podràs bitcoins, no tindràs res de tot això. No? Quan hàgim cedit tot el nostre coneixement, optimista i sí, anava a dir, però quan això està tan a prop hi haurà l'altre boom. Per exemple, l'altre dia el CEO d'NVIDIA va ensenyar una targeta petiteta, no? I va dir, aquí hi ha doncs, la integració i tornarà a haver-hi la GPU, la d'allò, i tornarà a haver-hi doncs, aquell centre de càlcul que anàvem a la universitat o que havia la supercomputació, tot això que delegàvem tot en aquesta part,
la gent dirà, jo no delego res més de tot això, no? I la gent, no? Sobre la internet, no? Sobre la idea de que això es comunica i sobre una internet que tenim, gràcies a Déu, no? En aquest país vàrem dir, traçadem fibra òptica fins a l'últim poble, a l'última casa de l'últim lloc, no? Doncs des de l'última casa de l'últim lloc, en 1 giga de transmissió de dades, hi haurà un disc dur que servirà, no? a altra gent. I quan vingui algú i digui poso tot en aquell centre de control, tota aquella meva factoria, passo tot pels meus experts, no? Doncs hi haurà un piló de gent que dirà, doncs potser l'Estat sí que hi anirà, però és que no... Però les meves fotos familiars no. Però les meves fotos familiars les guardaré jo en 3 llocs de i en els fet, meus companys i en els servidors de la meva família i ja muntarem un grup de gent i ja replicarem 5 o 6 vegades i no deixaré que ho faci només Google d'allò, sinó això ho farem i un estarà a Puigcerdà i l'altre estarà a la Toscana, no? No només això, sinó que ara mateix, per exemple, hi ha un auge i un boom brutal de les Polaroids. És a dir, estic tan cansat de tenir milers de fotos al núvol que no miro de cap manera que em compro una Polaroid i tiro una foto que queda desenfocada i me la poso a la nevera o en el meu escriptori, no? És com un retrocés cap a tornar a sentir aquestes coses. Un punt de fetitx, també, de dir, tenir una cosa, però és el tornar a poder posar els peus una mica a terra, no? Hi ha un concepte de comunicació que tu envies una informació en un paquet. Si algú t'enganxa el paquet o te talla el paquet, no has rebut res. Què es fa? Es fa com un joc de cartes i un paquet no envies mai el paquet segur, complet, sinó que el envies a trossets i a més pots reconstruir-ho. Quan estàs en aquestes situacions, aquestes xarxes que no has d'anar en aquest servidor de TikTok o que et serveix a l'Instagram o tot això està desperdigat a la xarxa, que és l'origen d'internet. Tot està desperdigat. Tota la meva història de fotografies, tots els meus documents, no estan en un disc que ha copiat. Estarà tallat a trossos en no sé quants llocs. I la gent, tot allò estarà, i estarà certificat, i estarà en blockchain, és la idea del blockchain, no? Hi haurà totes aquestes coses, i tornarà a haver-hi una altra pulsació a una altra banda, no? El que deies de les Polaroids, a mi també em passa, que crec que tenim una mica d'enyor del món físic amb moltes coses i a mi em sembla que és una mena de moviment que molta gent li està passant, de dir, davant de tot aquest soroll torno al món físic, però com a mètode per la vida, jo crec que, sí, com en alguns casos concrets, com els records familiars i tal, sí, però crec que aquesta mena de desdigitalització és impossible. És a dir, que hem d'acceptar i assumir que el que necessitem és una digitalització sana i que com a l'exemple aquest que posàvem, tinguem un cert control sobre el que fem i el que no fem en aquest món digital, més que desdigitalitzar-nos, no? Que jo crec que ara és una de les temptacions, sobretot amb molts pares i mares, que hi ha aquesta inèrcia de dir no, desdigitalitzem, tornem a la vida natural del segle XIX. Jo crec que això és un camí que a la llarga no funciona i en canvi genera com una mena d'hostilitat rara i d'estranyesa cap a un lloc que el que hauríem de fer és domar-lo, no? Agafar una mica nosaltres les regles. Jo anava a dir una mica això, sí, i amb això ja acabarem. Bueno, no és important, però bueno, que fa rato que aneu pilotejant i dic ara... No t'hem deixat parlar, Xavi. No he parlat res avui. Molt malament. No, bàsicament és una mica recollir la pilota del que dèieu, que ho trobo molt guai i molt maco, i aquestes visions optimistes des d'un punt de vista de la resistència, no? Que si la Polaroid, que si emmagatzemar-nos les nostres pròpies coses, i això ho trobo molt guai, però jo crec que la tendència no va cap aquí i l'economia no va cap aquí i les estratègies de les grans techs no van cap aquí. Tinc la sensació que amb el que ve, no? Això, la internet agèntica aquesta, al contrari, es polaritzarà més, tot serà més gris, o sigui, tothom anirà amb la seva IA de capçalera i navegarem menys, perquè els agents navegaran per nosaltres. Tu et voldràs comprar una entrada per en Bad Bunny i li diràs per exemple, per dir alguna cosa, i li diràs en el teu GPT de torn vull una entrada, i ell se n'anirà a Viagogo o no sé què, mirarà quina és la més econòmica i la navegació la faran els agents i al contrari del que estem dient aquí, que seria molt guai, jo sóc el primer que sempre he intentat d'autoservir-me de tots els serveis.
la gran massa social tirarà cap a lo fàcil, que és el que els hi estan donant de menjar. Jo crec que no contradiu el que deia. És a dir, crec que passaran totes dues coses. Hi haurà una xarxa internet general massiva de bots i després nosaltres ens creem les nostres xarxes més de confiança, comunitàries, i tot això, i el que farem és lluitar perquè unes i les altres no es parlin gaire, no? Probablement, o protegir parts dels nostres jardinets d'allò, però sí, jo crec que tens raó, que anem cap aquí també. Sí, tens raó, però... Tens raó, però tu, abans del programa, m'has explicat que estàs recollint eines per poder treballar tu amb local i poder abaratir costos, que sí? Bueno, ja ha dit que ho intenta. No, ja ho tenim, ho té mig fet. Ja ho intenta fer. Sí. No, ell quan s'hi posa, s'hi posa. Aquesta manca de confiança... Home, per algú diem que és el nostre druida. Exacte. Sí, ho estàs fent, no? Sí. Sí, llavors... no, és això, utilitzar les tecnologies per intentar aprofitar-te tant. El que passa és que una cosa som els que estem a dintre de la onada i ho vivim i veiem els pros i els contres, i l'altra és la gent que no ha sigut tecnològica per concepte, que van a lo fàcil, i lo fàcil és el que realment es troben fàcil en el mòbil preinstal·lat. Sí. Bé, doncs arribem al final del programa i abans d'acabar, sempre quan tenim un convidat fem un qüestionari ràpid, sí que a veure si em pots respondre així com molt sense pensar. D'acord, això ho sé fer. Va, un gadget imprescindible. Un gadget imprescindible. No era tan fàcil, sense pensar. Gadget, ha de ser tecnològic. A veure, és que em sap molt de greu aquesta merda d'aquí. El mòbil, sap greu, però és així. Una app que utilitzis cada dia. Obsidian. Un llibre o podcast que recomanis? Mira, aquí concretament recomano el Cal Newport, que té un podcast de tecnologia a YouTube, que sense ser una cosa molt política parla de la IA i de la nostra relació amb el món digital d'una manera bastant interessant. Us la recomano. Ens apuntem la recomanació. Podcast llarg o clip de 30 segons que ho peta a Instagram? Podcast llarg. Has mirat mai mètriques compulsivament després de publicar? No, per l'amor de Déu. Un futur tecnològic que et fa il·lusió? Futur tecnològic, el que comentàvem aquí de xarxes una mica federades i autònomes. I un que et preocupi? El que també dèiem per aquí. És com un resum del programa. Mira, em preocupa que no arribem a temps en aquest moment de guerra d'escletxa cap al nou món que ve digital, que no arribem a temps de convèncer prou gent com perquè, diguéssim, aquests espais no siguin més grans. Perquè tinc la sensació que anirà d'un punt, que si ara posem els colzes ens en sortirem, però és que estarem allà. Bé, quan acabem el programa l'acabem amb una cançó que abans en David deia que el feia el nostre druida digital i de fet en l'últim programa en Xavi ens va explicar com crea la cançó aquesta final del programa. Recupereu. I el que necessitem, sí, recupereu el programa i podreu veure com es crea aquesta cançó. El que necessitem ara és que ens donis un estil musical. Molt bé, ja m'ho havien xivat. Sí, això sí, el test no, El test no, però... Pot ser molt divertit, hiperpop. Hiperpop, sí. Epa. Algun exemple? Sí, per exemple, Daniel Harle és un productor que fa hiperpop, que en aquest cas concret està molt influenciat de la màquina catalana, vull dir que... Hombre, hiperpop. Això promet, doncs. Doncs us animo a que us quedeu fins al final del programa. Abans de marxar, permeteu-me que doni les gràcies a la Catalunya Business School que ens patrocina. Si voleu més informació sobre els cursos que ofereixen podeu visitar catbs.info. Donar les gràcies avui a l'Hort, estudi de gravació de podcast a Girona, que ens ha acollit, al nostre fantàstic públic que també ens ha acompanyat i també a Ràdio Matí, que emet el programa els diumenges a les 8 del vespre. Recordeu que també ens podeu escoltar a Spotify, ens podeu veure a YouTube, novetat, ja tenim els programes a YouTube i a quasi totes les plataformes. Subscriuen-se. Gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. Ha estat un plaer. Gràcies, Sergi. A vosaltres. Per la teva aportació. Espero que estiguis més bé ara que has acabat el programa. T'hem donat energia. Sí, em feu bé, com deia la cançó. Això m'agrada. Em feu bé. Gràcies, Esteve. A vosaltres. Gràcies, Xavi, que vagi molt bé. I David. Adéu-siau. Ens sentim, ens veiem. Quedeu-vos a escoltar la cançó. Que vagi bé. La pantalla em diu que tot va bé, però jo no sé ni què estic pagant. 1000 subscripcions dins del meu cap, 1000 notificacions que no puc processar. M'he perdut dins del teu algoritme, em recomanes una vida que no és la meva. Em fas fer scroll, em fas petita,
Em fas creure que sempre em queda temps. Oh, no em deixis al núvol. Oh, no em tanquis la llum, les fotos de casa, la veu de la mare, no les vull perdre dins d'un servidor cloud. No em deixis al tercer internet. No em deixis sol amb l'algoritme. Parlem en català. Jo sé que tu em pots entendre. No em deixis al tercer internet. No em deixis quan tothom mira i no em veu ningú abans que el món sencer es desconnecti. Capítol 53. La llebre corre i jo no sé què fer. Capítol 53. Tortuga lenta, segon cervell. Parlem en català, digues que em pots entendre. Parlem en català, no perdem la nostra essència. Mona Lisa baixa píxel a píxel, màgia negra dins del monitor. Jo era petita i tenia por, ara tot el món cap dins del telèfon. No em deixis al tercer internet. No em deixis sol amb l'algoritme. Parlem en català. Jo sé que tu em pots entendre. No em deixis al tercer internet. No em deixis quan tothom mira i no em veu ningú abans que el món sencer es desconnecti. Obsidiano, obsidian, guarda'm el record sota la pell. Codi cor obert, no vull que em programin el que he de ser. I si l'algoritme em diu que no, jo li